El vel islàmic no és un element merament religiós, ni una peça de roba, ni una mostra cultural. És la bandera del fonamentalisme i de la misogínia. És la prova que certifica que la dona és impura, pecaminosa, provocadora, indigna. I no deixa de ser el baròmetre que indica el grau d'honor del seu pare, marit, germà o fill. Com més tapada va ella, més bon musulmà és considerat ell. Perquè sí, aquesta ideologia política retrògrada i totalitària que s'estén perillosament per Europa a recer del dret religiós i amb la connivència de formacions polítiques ambigües i covardes, considera la dona com a font de pecat, com un simple objecte sexual que cal tapar i preservar de la mirada dels homes per evitar que aquests se sentin temptats o seduïts. A través del cercle familiar i de les comunitats religioses establertes i legalitzades a casa nostra, les nenes són instruïdes en una visió arcaica i masclista que les assenyala, estigmatitza i condemna. Moltes d'elles són obligades, ja des de petites, a tapar-se els cabells i a no mostrar ni els canells ni els turmells en un missatge pederàstic del tot inadmissible al nostre país i a ple segle XXI. Si Occident vol preservar el grau de civilització assolit, si vol blindar els drets i llibertats dels que gaudim i fer prevaldre les lleis civils i la democràcia, ha de posar fre a l'expansió d'una ideologia que predica, defensa i vol imposar lleis religioses de fa 1.400 anys. La vulneració flagrant de la llei d'estrangeria, la irresponsabilitat política i la subvenció permanent de la immigració han permès i finançat l'avenç demogràfic de qui pregona la xària i pretén implantar-la a la nostra societat. Molts països europeus han iniciat debats i començat a legislar, conscients del risc i de l'amenaça que suposa la islamització del continent. El vel islàmic és el preludi de la barbària, l'avís que tot allò que hem construït amb segles de lluites, sacrificis i progrés pot ser fet miques en qüestió de dècades. L'islam és incompatible amb Catalunya i, per extensió, amb Occident. Ja n'hi ha prou de fer concessions i atorgar privilegis i tractes de favor a una ideologia politicoreligiosa que no respecta la nostra visió del món ni la nostra forma de vida. El vel islàmic, en totes les seves formes, atempta contra els drets de les nenes i de les dones i fa apologia d'una ideologia totalitària i invasiva. De la mateixa manera que Alemanya ha prohibit i penalitzat l'exhibició de simbologia nazi, a Catalunya no s'haurien de poder lluir amb impunitat símbols de qui arreu del món assassina per inferiors i blasfems a jueus, cristians, dones, homosexuals, dissidents i humoristes. És necessari que prenguem mesures i ens dotem d'eines i recursos per blindar Catalunya i Europa d'això que ve i que amenaça de destruir-la. El perill és real i latent. Cal protegir les futures generacions d'aquesta xacra. I el cinisme polític no hi ajuda. Ho dic per aquelles formacions que, embolcallades de lila, ens diuen que regalar nines o jerseis roses a les nenes per reis és masclisme i que, en canvi, neguen el masclisme inherent i implícit en el vel islàmic. Però també ho dic per aquelles formacions que fins ara acusaven de racista i d'extrema dreta a tothom que s'oposava al vel i que en un gir inesperat de guió i després d'unes quantes enquestes electorals desfavorables han decidit virar cap a les posicions d'aliança, no perquè siguin conscients del perill i vulguin combatre'l, sinó perquè són conscients que els hi va la cadira. N'han tingut d'anys per posicionar-se contra aquest element misògen i discriminatori i mai no n'havien dit res. Què passa, que dormien a la palla? Vostès van contribuir a assenyalar-nos i a estigmatitzar-nos a Ripoll i aquí pel nostre discurs. I ara el plagien sense recança i sense vergonya? Es pensen que els catalans són ximplets? Que tenint a mà l'original compraran la còpia? Ara que s'han convertit en la marca blanca d'Aliança Catalana, què faran el senyor Colomines i la resta de copaires que tenen infiltrat dins? Plegar? O la Pagueta ho aguanta tot? Benvinguts a l'extrema dreta.
Bé, simplement posar de manifest que ahir va saltar a la premsa que Junts modificava la seva posició pel que fa al vel islàmic i que ara també s'hi oposava i es van emetre grans titulars en aquest sentit. Avui s'ha escenificat a la sala de plens del Parlament de Catalunya que era una comèdia, que era totalment fals, perquè Junts ha votat precisament perquè es continuï mantinguent l'ús d'aquest vel islàmic a les aules públiques del país i per tant les nenes menors d'edat continuïn sent sotmeses sota aquest estereotip que els imposa la religió islàmica. Per tant, era fumèrria, de la mateixa manera que ho va ser la promesa d'independència, que va acabar sent un mer procés cap al no-res. Desil·lusionats en aquest sentit perquè pensàvem que realment havien variat el seu posicionament al respecte i que per tant comptaríem amb el seu suport i podríem incidir i posar fil a l'agulla per corregir aquesta anomalia que passa a casa nostra. Malauradament no ha estat així. Tenen una nova oportunitat, la tindran de fet a Ripoll, no en aquest mes però sí en el proper mes, durant la propera sessió plenària, en què presentaré les ordenances de Ripoll, la seva modificació, per tal de prohibir aquest element misògen i fonamentalista als espais públics de Ripoll. En aquest sentit podran manifestar-se o favorables o contraris a que continuï pervisquent aquest element misògen a casa nostra. Pensem sincerament que no tindran ni el valor ni la determinació d'oposar-s'hi i que per tant s'han limitat a vendre el titular per minimitzar l'impacte de la moció que Aliança Catalana havia presentat a la sala de plens, però en cap cas estan disposats a assumir aquest risc ni aquest repte. I Aliança Catalana continua sent l'única formació de caire catalanista que defensa la llibertat i els drets de les menors d'edat i també de les dones al cim de Catalunya. Lamentar també que hi hagi formacions que es reivindiquen a si mateixes com a feministes i que en canvi continuen votant a favor del manteniment d'aquest element absolutament misògen, masclista i retrògrad. I bé, simplement continuarem batallant en aquest sentit, no ens rendirem i esperem aglutinar més suport per part de la població civil catalana per algun dia poder capgirar aquesta barbària que ens estan intentant imposar. I frenar, evidentment, la islamització no només de Catalunya, sinó de tota Europa, perquè ens hi va la civilització occidental. Res més a dir, gràcies.